¿Dónde vamos? La liamos. ¿Dónde vamos? La liamos. Què et sembla? L'agafaran Tito o no? No? Va, vaig muntant. Perquè és per pescar quan els siluros estan més atacant més. Ui, tot ja en té un. Tita tullit. Ja, queda't aquí. Tira la canya amunt. Què et sembla, Cuca? Daar komt wel doorheen, hè? Wow. Net, hè? We hebben foto's aangelaten, too. Ah? Super grande, ¿qué? També és Vale, gran. dan moet je door af, dan moet je tirar. Kijk, dat wil je wel. Així és. Mira la càmera. Oh, et mira'm. Vale? Sí. Cacha en relés. És tonto com el que l'ha agafat, aquest siluro. Molt bé, Tito. Pot ser. I tu creus? Patràs canya. Hòstia, ara he perdut el guà. Espera't. El mateix, Guapo, eh? Oh, ja alcances, no? Ja alcances, no? Oh! M'ha agarrat les ulleres a l'aigua, tio. Jo no. M'ha picat amb el fil i m'han saltat les ulleres. Ja el trec, ja el trec. Anem allà. Sí, doncs que el papa ha perdut les ulleres. Per d'això no passa res. Uah, que guapo, eh? Salut, ja? Enggak siguis més gran que jo. Què et sembla, Ot? No vaig buscar l'escola. Enggak siguis més gran que jo. Ja? M'estiro? Sí, estic aquí al costat, espera que et faré.
Fes una foto així, sangles. Tia puta, Tito, els putes ulleres pel puto merda d'aquest xiluro, tio, que t'he dit el canso, no, agafa'l ja. Això és cosa teva, sangles, tio. Tia puta. Guai, més dreta. Merda. Quan pesa? No ho sé. Encara unes garrapades? Per què no ho saps? 14 quilos. Sí, home. Sí, pensava que era més, Jo hagués dit 20. Jo també. La foto és bona o no, sangles? Sí, fem-ne una altra. Oh, et vas sortir-hi tu o no? Espera't, tu em fas anar. Espera't, una primer en Tito sol. Buah, tio, tant gimnàs i tantes polles. Vinga, estic fent mal. Va, sangles. Però riu. Fica't sentat aquí al costat, que ja no el aixequi més, en Tito. Així. Mira'm, però... I ja li agafes les galles. Va, et pots... Fica't aquí al costat. Sí? Croguet, eh? Mira com te'n se'n va. Tito, no cal que t'esforcis. Impossible, perquè estava aquí. Xatxu! Tito, vigila quan tiris que renta les mans. A poc a poc. Canya així dreta, sí. Sí. Més a poc a poc. Has d'anar per terra. Tio! Ho havies de clavar. Eh? No, si no l'ha clavat. Però era petit, 5 quilos o alguna cosa així. Aquí davant, eh? A poc a poc. Va, així. Fica la carpa aquí sota. Ja em fes entreno, si et pica què has de fer? Tan fort com puguis, eh? Ah, així, vale. Aquell que t'ha picat, ho has notat, que t'estirava o no? Ah, però t'ho has deixat de collar, eh? No sabies ni què passava, em sembla. Mira, en Tito en té un altre. Recollot. L'ha patat.
Oh! Oh! Però t'he dit que no vull tirar molt perquè obrirà l'am del xàter. Eh? Què? Ja. Sembla més gros, tio. Bueno, cara. Vamos! Bueno, Bueno. A ver, Es igual. vamos aquí. ¿Hasta cuándo me dicen cuándo? Ah, no, para el bigote es más grande. ¿Cuándo te pidió aquí? Pigeon! Lison. Què et sembla, Cuca? Qui el jefe? Qui el jefe? Qui el jefe? Xoca-la! Pensava que era més gros, eh? Es que és guapo, aquí no caigui així. En Tito ha tocat un silur amb el fil i ha tret la cua per dalt. El silur, no, en Tito? El tens collat massa dalt, Ot. Uah! Aquell no l'has pas tocat tu, no? Tito! Tu, Nina, que s'estan posant... Anem allà on era el papa. S'estan posant aquests... Ui, allà un altre, Tito. Ot, prepara't, eh? Què dius? S'estan posant, estan menjant ara aquí al poc fondo. Va, colla. Estigues al cas, si no t'has picat has de clavar, Va, colla, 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 fort, fort, Bueno, fort, colla, colla. Va, amb aquest peix. No hem d'estar. No es pot. tira, has de collar en baix. I el pinçó no escoltant. Espera't, si ell tiba, tu no pots tibar, tires la canya una mica. Ara l'estem aguantant. Com, no? No ho sé, perquè fa la força el nen. Va. Vam ser el primer nen que fes un peix més gros que ell. S'ha enganxat.
S'ha enganxat. Un peix. Espera tot. Sí. Això enganxat. Està enganxat. Oh, Cuca. Què? Això no. No. Sí, sí. Ara. Va, colla. Però que momentazo! No tinc, no? Què és? Va. Crec que és un cocodril, eh? Tu sí que ets un cocodril. Un cocodril. Vamos! Molt bé, hop! Què ho Què et tens? sembla? Chatterbiter, nen. Gràcies. Grapa oberta, sangla. Sí, home. Ha sortit perquè havia de sortir. Què ha passat? Que s'ha obert la grapa. Tinc les alicates, eh? Ja ho deu dir, Què et sembla, Ot? Bé. Uf! Por aquí poquito! Quina gat. La grapa és això la grapa. Ah, Uau, uite, vezi això, Ot? gat. Sunt babes. Com hi va el pirulo? Igual que tu, Ot. Ja saps, Va. Tiro jo? Ara, molt bé. És més baixa. Sí. Va, recull. Ara també crec que quan fa aquesta corrent tots els que han venen a pujar. Ot, Com a l'hospital no és just enganxa, tio. ei, ha set molt heavy, eh? Avui estava mirant a la terra. No, sangla. M'he enganxat i ha picat a l'acte. Deu de sentir molt bé. Si vas aquí amb tantes pedres, si no tens la canya ben dreta... Espera, deixa'l tibament i ara tibes tu. Quan tibes, baixes una mica la canya, Sí, no puja. veus? Baixes una mica la canya i quan l'aixeques fas la força amb la canya, no amb el carret. Baixem
Va, que te'l deixo amb tu, en què passa? Espera, Tito. No. Va, tu sol. Papa, tu vas. Va, tu sol. Petita de acá. Va. Viene Tito. Tito. Va. Fica, aviam, obre les cames. Xis. Va. Va. Aixeca primer la canya amunt, Sí, aixeca la canya amunt ara i ara recull. ara baixa la canya. Ara recull. Baixa la canya i recull. Baixa la canya i recull, ara. Torna a pujar i després tornes a baixar la canya i recollir. Tira-te'l més amunt. Va, ara quan baixem, recull. Vale, ja tornes a pujar. Recull. Super. Però quan se m'ha enganxat. M'ha picat. Molt bé, Cuca. 3-3. Has vist el papa, quina màquina? La passada està enganxada, no sé, perquè abans No sé si ja l'he canviat. Bé, que tinc les alicates allà. Perquè quan se m'ha enganxat m'ha picat, Però papa. gasta més de llet que... És així? Sí. Les fotos també que tenen Sant Gos. Va 3-3, Tito. Fet, ja us la faig a vosaltres dos. No marxarà pas. Ot, va. Fica't-ho. Bum! Has vist aquest siluro que ha sortit aquí davant o no? Ara aquí potser hi ha algues. No sé què dius. Perquè no el vols deixar anar. Que no cal, que hi ha en Tito. T'han picat? Vita, ja l'ha agafat. Tu, Vita. Surt que... Espera, tot. Vés a buscar els guants. On tens el guà? Uy. Buah, cabrón. Puc agafar el fil o no? Ah! Ah! Va abans de terra, Sant Gos, aquí. Jo t'he vist. Que recollia molt ràpid. Sí. Surt tot. Uah! Desamat. Una foto ràpid ja. No serà de segur. Què dius? Si l'oro se'n va a l'aigua... Espera't. Xop.
Oh, Betito! Surat. No, entra tu ja. Surt, tira enrere. Enrere, no endavant. Com vols. Ai, no tu cosa? Ahí se cae, pues. No tu cosa. No está com un peix, papa. Que no está com peix. Tu dat un peix? Sí. Què surts per aquí, tu? Eh? Clar. I per què surts per allà? Perquè quan vas allà ja m'hi meto més d'aigua, Sandra. Adeu, Tito. Que t'he mal aguantat. Ai, el cigüeño. Mira l'aigua, nano. Abans veies el terra. I ara pues quedem aquí. No, ara... Bendiciones y buenas noches.